ha sigut un mandat presidit per la crisi, evidentment. Ens ha agafat de ple, no? Aquests quatre últims anys, tot el tema de la crisi. Hem vist com el que hi ha, per exemple, una de les nostres aportacions d'ingressos era el tema de la construcció, això ha baixat completament, i això no s'ha afectat molt. Això ha afectat que els pressupostos d'aquests quatre últims anys han anat baixant també, no? I la partida, per exemple, d'inversions ha anat baixant. Aquest any, per exemple, l'any passat tenien 150.000 euros en la partida d'ingressos, d'inversions, i aquest any tenim 230, però tenim 230, comptant que aquests 230 tenim una aportació de Diputació de Tarragona de 70.000. Per tant, seria exactament igual. El pressupost d'aquest any és un 0,69% més que el de l'any passat, i és per aquesta partida extraordinària que ens ha vingut de la Diputació de Tarragona. Per tant, de totes formes, el balanç és positiu, hem anat fent coses, hem anat mantenint el que ja estava, que és el que penso es tracta, i fent coses petites, no coses grans, sinó el dia a dia. A veure, en temes d'urbanisme i cultural, la consolidació plena del Castell del Callà. El Castell del Callà està plenament consolidat. És una aposta molt clara i molt positiva de l'Ajuntament de fa anys, no? Aquesta, la recuperació del castell. Després, seguir col·laborant amb les diferents urbanitzacions. El terme del Callà és molt complex, és molt gran. Tenim 25 urbanitzacions, la majoria d'elles fetes entre l'any 60 i 70, sense cap urbanisme previ, ni cap estudi, ni res. Això s'ha consolidat, que de mica en mica se van fent les juntes compensacions i se va construint i se van fent tots els carrers i tots els serveis. El tema urbanístic, la presó del Callà, ja està feta. Si no passa res, el mes de novembre també se ficarà en marxa. I això de la presó ens conlleva tindre també el poder tindre, que és una aposta clara de l'Ajuntament per poder donar permís d'obertura de presó, el tema del segellament. Aquestes subvencions que comentàvem abans, cadascuna tenia el seu pou, els veïns, el seu pou sec i, bueno, con tota la problemàtica de contaminació de los aquíferes i demés. Hem aconseguit, gràcies a tindre la presó, poder fer tota una xarxa de col·lectors i de depuradores d'aigua, especialment que donaran servei a totes aquestes urbanitzacions. En tema mediambiental, hem pogut recuperar tot el que és la llera del riu Gallà, el seu pas per el Catllà. Hem aconseguit de l'ACA i de Resol que hi hagi el caudal ambiental. És a dir, quan arriba una cota d'aigua al pantà, Resol ha de deixar baixar aigua per el riu, i portem 4 anys, 3 anys i mig, que està baixant aigua per el riu, pràcticament constantment, a vegades menys, però basta. Puc recuperar la resclosa, l'antiga resclosa que havia al costat de les fàbriques papelera que havia allà al costat del riu, en la qual, en aquests 3 anys hem pogut recuperar la fauna, que torni la fauna una altra vegada aquí al riu. Tenim ànecs, polles d'aigua, tortugues de rierol, no? És a dir, la fauna va tornar de mica en mica. L'últim projecte que tenim també, un dels últims projectes que estem fent, és tenir una bassa, que és una bassa temporal, que està plena d'aigua quan plou, i en aquesta bassa s'ha trobat un bitxet, un macroinvertebrat, que és únic en la zona. Són hi ha algunes basses de Lleida, però aquí del Camp de Tarragona no se coneix una altra bassa que estigui aquest tipus de macroinvertebrat. Bueno, pues ara hem signat un conveni de custòdia amb l'Associació Mediambiental La Sínia i els propietaris d'aquests terrenys per poder fer custòdia d'aquesta bassa. Hem plantat també diferents tipus d'arbustos i d'arbres. Què estem fent en tema ambiental? En tema ambiental estem fent també l'Ermita de Sant Ramon. L'Ermita de Sant Ramon, que és el gran projecte que en aquest any que estic jo d'alcalde vull que estigui fet, és el meu projecte, per dir-ho d'una manera, que és el centre d'interpretació del riu Gallà. Dintre de la seva vessant mediambiental i la seva vessant industrial. Hi ha un projecte, a l'Ajuntament no s'ha arribat a un projecte per poder recuperar aquesta fàbrica. No volem dir res més perquè, bueno,
està la cosa una mica mirant a veure que estem parlant d'un projecte que puja hasta 6 milions d'euros. A veure, la bona entesa ha sigut perquè el pacte que vam fer nosaltres a començament de legislatura va ser un pacte de persones, no va ser un pacte de partits. Allà no van pactar Convergència i Unió i el Partit Socialista de Catalunya, no va ser un pacte entre Josep Maria Gavardà i Antonio López. No pacto amb partits. Jo entenc que Tarragona, Barcelona o ciutats grans, no? O altres administracions més grans, siguin pactes de partits. En els pobles, o sobretot els pobles com el nostre, és un pacte de persones. No descarto cap pacte amb cap partit dels que ara estan dintre de l'Ajuntament. No sé si hi haurà algun pacte més a partir del dia 24 de maig, però, bueno, tu me dius Convergència i Unió, no lo sé. Con el candidat de Convergència i Unió actual que se presenta ara, sí, és possible. Bueno, estem a l'Institut tira endavant. Ahir, precisament, la consellera d'Ensenyament en el Parlament va fer menció a l'Institut del Callà dient que, bueno, no és l'únic que es fa, sinó que es fan dos més a resta de Catalunya, el mateix sistema. És un desdoblament d'un institut que ja està ple i està funcionant, però està ple de gent, i fan una segona seu d'aquest institut en altre municipi. Per tant, el del Callà tira endavant. Sé que estan treballant els tècnics de l'empresa que ha contratat l'Ensenyament per a fer la rehabilitació, i si no passa res, en el mes de setembre s'obrirà amb la gent que se vulgui apuntar. Nosaltres sempre hem dit, no volem obligar ningú. Nosaltres volem un institut per a canalla del Catllà, i si volen vindre els de la Secuita i volen vindre per a fort, benvinguts seran. Però nosaltres no decidim qui ve i qui no ve. Nosaltres no volem una guerra de pobles. Evidentment, la zona haurà més vigilància de Mossos, tindran les subvencions més properes, tindran una nova carretera per poder entrar a les subvencions, que s'estan construint ara, l'està construint la Diputació. Se les podrà solucionar el tema històric de l'assenyalament, precisament, del tema de la depuració d'aigües, que va lligat precisament amb el tema de la presó. I, a més, hem lligat també, a través de la comunitat d'aigües que abarca tres pobles com és la Secuita, perdó, Pallaresos, la Canonja, Tarragona, i ara ens ha dit que hi ha també tot el tema d'aigua potable. Hi ha un cert moviment associatiu, cultural i general, associatiu, no? Si deixem de banda el que són les associacions de les urbanitzacions, que clar, tenim 25 urbanitzacions, són 25 associacions el que tenim, però si deixem de banda una mica aquestes associacions i ens centrem en el que són les associacions de dintre del poble, que tenim els grallers, els geganters, els diables, el futbol, el Callà Atlètic, que és de futbol sala, el futbol gran que diem nosaltres, que són els altres. Tenim també Zumba, tenim l'AMPA del col·legi, la cooperativa, en fi, tenim un munt d'entitats i d'associacions que això fa que és raro el cap de setmana que no hi ha activitat. Aquest dissabte mateix tenim tres activitats pràcticament des de primera hora del matí fins a última hora de la nit. A veure, prioritats. Consolidar la recuperació de les urbanitzacions que encara estan amb els projectes d'urbanització, seguint ajudant-les perquè puguin anar fent les obres. Solucionar tot el tema de l'aigua, això que parlàvem abans, que hi ha moltes urbanitzacions que tenen molts problemes d'aigua, que no s'han vingut a veure que necessiten aigua, m'és igual el preu, però necessito aigua. Per tant, solucionar aquest problema, penso que estem ja en el camí per solucionar. El tema del sanejament, que jo penso que a començament del 2017 o a final del 16 ja estarà solucionat plenament, també. I continuant parlant amb els veïns. Està molt bé fer un programa, però moltes vegades la gent el que se queixa és que tu fas un programa quan venen les eleccions i aquest programa no es compleix després.